Benvingudes, benvinguts, què tal? Bona nit, com esteu? Jo esperant. Esperant a que, bueno, que s'habiliti la platja per a gossos que hi havia en aquella zona del Miracle. Perquè, clar, entre els temporals d'aquests dies que s'ha menjat la sorra de la platja i que, bueno, que a l'hivern la van treure perquè no calia una zona pels gossos, doncs encara no l'han posat. Elvirita, què està passant? Perquè, clar, ara, ja que des de l'abril no podem anar lliurement amb els gossos, doncs fiqueu-nos la zona, por favor, te pido. Deixa les plantetes i els gatets i més playita. Gràcies, eh? Vinga, Elvira. Bueno, i de reivindicació en reivindicació, perquè, bueno, els autobuseros de Tarragona estan fins als collons i la situació no canvia. Segueix la vaga, segueix la reivindicació de l'EMT, l'empresa municipal de transports, perquè no s'arriba a ningú acord. Llavors, Jordi Fortuny, el responsable de l'empresa, Jordi Fortuny, mi villano favorito, va demanar perdó. I ja. És a dir, va dir que entenia que això afectava els usuaris de Tarragona, que era una caca, que estiguéssim així, tal, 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 tal. Però bueno, no va dir res. O sigui, no va dir ni quan se solucionaria, ni quines alternatives estan posant damunt de la taula, nada. Lo siento, me he equivocado, no volverá a ocurrir. Això que provoca, amics i amigues, sí. Provoca que haurem de provar els patinets. Efectivament, no ens queda un altre, provem els patinets a veure què tal, perquè clar, una altra cosa t'ho dic, jo igual he pensat que seria un complot Xavi Puig, Jordi Fortuny. Pensar-lo, pensar-lo. Com per incentivar la gent que utilitzi els patinets. No hi ha autobusos, doncs bueno, a males. Però és que ni con estas, segurament. Perquè jo no sé vosaltres, però és que jo la circulació de patinets i bicicletes per la ciutat la veig estancada. La veig com va començar més o menys des de 0 unidades d'èxito del carril bici. Però bueno, després també està una altra. Hi ha un munt de pàrquings de patinets i bicis que és molt feo perquè t'enganyen quan vols aparcar amb el cotxe hueco. No, puto pàrquing. I els pàrquings estan buits. Dic, si els patinets no estan als pàrquings, però tampoc estan circulant per la ciutat, on estan? Cuidado, Quarto milenio. Així que, bueno, veurem si això millora, si la primavera los patinetes altera i millora la circulació. Bueno, amics i amigues, tarragonins i tarragonines, la Setmana Santa ja està aquí. Esta es la juventud del Papa Benedicto. Benedicto. Sí. Jo no segueixo la Setmana Santa, sincerament jo no la celebro, però, com a tarragonina estic contenta que hagi tornat aquesta festa i se pugui celebrar, etcètera, etcètera, etcètera. Molt bé, enhorabona per tota la Setmana Santa, però és que ho sento molt, jo estic molt contenta. I aquest monòleg és una excusa per dir això amb força, amb alegria i ben alto. Perquè l'altre dia la consellera de Festes i Cultura, Inés Soler, va expressar les paraules que molts tarragonins i tarragonines portem dos anys esperant. Es recuperaran el 100% dels actes de Santa Tecla. Torna Santa Tecla, torna la gloriosa. Lo, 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 lo. Sí! Sí. Ui, el micro, perdón. La veritat és que és la millor notícia que crec que ens podrien donar després de dos anys sense tenir-la. Així que, amics, amigues, comença el compte enrere. Gloriosa. Ara sí. T'esperem amb més ganes que mai. Visca Santa Tecla!